My name is Jordi Domingo, and I have been expelled illegally by the Spanish authorities for being a Catalan pro-independence activist. Jo me n'assabento per un missatge que rebo de WhatsApp gravat per John Ridley Scott, que és de Citizen Lab. Evidentment em diu que, em resultarà estrany que es posi en contacte amb mi i m'explica que ells estan treballant per WhatsApp, que han detectat una vulnerabilitat i que per allà els han entrat un programa espia i que jo era un dels afectats. A mi se'm comunica això a l'octubre del 19. L'atac infecció és a començaments de l'any 19. Sobre el maig, calculen, veníem de a finals del 2018, hi havia hagut aquí a Barcelona la manifestació de Josep Pol. S'havia fet una acampada a Barcelona, a la plaça Catalunya, perquè no, a la plaça Sant Jaume no entressin. No podien entrar perquè va haver una associació que presideixo que vam demanar permís per fer el mateix dia i mateixa hora una concentració a plaça Sant Jaume. I veníem de tot un període de començaments de 18 de posar en marxa el Consell per la República i des de finals del 17, del 155 i del referèndum. Primer no m'ho vaig creure, sorprendre'm no, però evidentment, doncs, clar, no m'ho vaig creure fins que no vaig rebre la confirmació oficial de WhatsApp. Llavors, ella em va dir que ho rebria i que al cap d'una setmana es posaria en contacte amb mi una altra vegada, i així ens va ser. Llavors, primer, no és que em sobtés, però no creia que aquella persona doncs tingués raó. D'un atac no, perquè ho desconeixia, d'un seguiment sí, perquè em vaig ser conscient. Precisament aquí, el 18 de la manifestació de Josep Pol. Llavors vaig veure evident que Mossos anirien les meves dades i per la policia també, Policia Nacional. Era espantar el moviment independentista i bàsicament fer por. És un mecanisme que els havia funcionat en diferents entitats, amb CDRs, amb NC, amb Òmnium. Espantar a les persones anul·les el moviment independentista. Home, després de veure el judici contra els líders independentistes, la justícia espanyola no té cap mena de credibilitat. No considero que faci absolutament res. No, de fet, això ja es va publicar fa 2 anys, van sortir publicacions al País, se va demanar explicacions al ministre de torn, Grande Marlaska, i no van fer cap mena de tegers, ni d'investigar, ni de preocupar-se, ni absolutament res de res. Per tant, vista els antecedents, ja destaparan, ja trauran fum per un altre cantó per tapar-ho.